El Fòrum Industrial i Empresarial de Cardedeu s'ha desenvolupat a través d'un networking empresarial i un sopar col·loqui presidit per Andreu Mascolell, conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Organitzat pel CSEP, el Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, al fòrum s'hi han acostat una vuitantena d'empresaris i emprenedors del municipi. El conseller ha destacat durant el seu col·loqui les previsions de recuperació econòmica. Les perspectives realment són en aquests moments que la recuperació va de debò. No arribaré tant com el ministre Montoro, a Espanya, deia ell, seríem els que creixeríem més de tota Europa. No seria tan triomfalista, però la recuperació és certa. En aquest sentit, l'alcaldessa de Cardedeu, Amanda Vila, ha assenyalat que la iniciativa privada és la solució a la crisi. Portem uns anys que patim molt, uns anys de prendre decisions d'aquelles dures, doncs de deixar de fer moltes coses que voldríem fer, de tocar el moll de l'os del benestar. I això només s'hi pot fer front fent el que fem avui, creant sinergies, sumant forces i buscant com generar riquesa. Un cop finalitzada la xerrada d'Andreu Mascolell, els assistents han preguntat al conseller entorn problemàtiques concretes entre l'administració i el món empresarial.